L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha creat un equip d'atenció a infants amb malalties cròniques complexes. L'atenció a la complexitat i les cures pal·liatives a infants és una de les grans assignatures pendents del sistema sanitari. Per aquest motiu, el Departament de Salut ha creat una xarxa pediàtrica integral. A les Terres de l'Ebre, l'equip està format per dos pediatres amb una dedicació a temps parcial. Nosaltres som com les directores d'orquestra, som la companya, la Nerida Vidilla i jo mateixa, i nosaltres som els que dirigim aquestes famílies i totes les subespecialitats, però nosaltres necessitem el suport dels especialistes i també, sobretot, del seu metge d'atenció primària, al igual com dels metges dels hospitals terciaris de Barcelona. Aquests infants, l'important és sempre anar molt coordinats. Nosaltres, en els seus equips de referència, que són tant en hospitals terciaris, que són els de Barcelona, com en el seu equip de primària. Llavors, com deia la Sílvia, el que fem nosaltres aquí és una miqueta com de directors d'orquestra i intentem coordinar tota aquesta atenció que necessiten aquests nens, que és molt complexa i hi ha molts interlocutors al mig i a vegades necessitem posar una mica d'ordre. Afortunadament, una vintena de famílies es beneficien d'aquesta atenció. La majoria d'infants als que presten atenció són pacients amb malalties neurològiques que es troben en situació de vulnerabilitat. Però en aquest grup també es poden incloure altres tipus de pacients, com per exemple cardiòpates o pacients que tenen cardiopaties congènites molt greus, grans prematurs que tenen moltes complicacions de la prematuritat o qualsevol nen que porti algun dispositiu necessari per a viure, no? Com una sonda nasogàstrica, algun botó per alimentar-se, algun aparell per a respirar. I també el nostre objectiu des del territori, evidentment, és ser propers a les famílies i poder-los donar aquesta opció de tindre una atenció des de casa. Les escoles són el primer punt de detecció per donar de manera coordinada una resposta immediata a les situacions clíniques que es puguin originar. Malauradament, els ingressos suposen un desgast i cansament per a les famílies. L'equip mèdic també vetlla per la seva millora emocional. Normalment nosaltres el que fem és intentar al màxim els ingressos, intentem fer tot el que podem al domicili d'aquests nens i ser una part important del nostre suport en aquestes famílies és el suport emocional i empoderant aquestes famílies en aquesta cura d'aquests nens. A Espanya hi ha més de 25.000 infants amb malalties incurables que necessiten equips especialitzats que els acompanyin i tinguin cura del benestar fins al darrer moment de la seva vida. Es calcula que a l'Estat, més del 80% d'aquests infants no reben atenció per part d'equips especialitzats.